El primer ponent serà Josep Gin Belda, és enginyer de camins, canals i ports per la Universitat Politècnica, màster en planificació territorial, medi ambient i urbana, tècnic urbanista, funcionari de carrera de la Generalitat Valenciana des de l'any 1990. També va ser jefe de l'oficina del Pla de Carreteres i en l'actualitat és subdirector general de mobilitat de la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori i també és professor associat de la Universitat Politècnica des del 2001. Imparteix matèries que tenen a veure en ordenació del territori i la planificació territorial. Bona vesprada a tots i a totes per estar ací. També agrair a València en Bici, als organitzadors i al col·lectiu d'Acció Ecologista Agro per haver-me convidat, en aquest cas a la Conselleria de la Generalitat, a vindre així a contar quins són els plans que tenim i els programes en quant a l'execució de vies no motoritzades. Com el temps que m'han donat és relativament curt, perquè és normal, ja ho ha dit la presentadora Pepa, que és d'un procés participatiu i el que es tracta és que tots i totes pugueu dir coses de lo que estem fent bé o mal, doncs jo trataré d'acoplar-me tot el que puga. En primer lloc, a veure, per contextualitzar un poquitiu el que m'afecta a mi a la xarxa de vies no motoritzades, que vaig a parlar de tot el país, de tota la comunitat, perquè efectivament també m'ho van dir així i és la competència i la gestió que nosaltres tenim. La situació actual de la qual partim és ja d'una xarxa prou, el que és a nivell del territori, prou completa. Jo no sé, suposo que tots els que aneu en bicicleta pel territori, veureu que arreu n'hi ha prou quilòmetres. Si jo vos dic que tenim de l'ordre de 800 quilòmetres en aquests moments arreu de tot el país, no vols dir cap mentira, és de veres. És dir, efectivament, hi ha de moltes característiques, però estan ahí. I per tant, ja tenim alguna cosa. També volia aportar que si hi ha aquests quilòmetres avui és perquè en el seu dia, jo també vaig participar quan estava en la planificació de carreteres en els anys 90, que tenia claríssim que la mobilitat no sols era la motoritzada, sinó també hi havia altres modes de mobilitat i que, per tant, hi havia que tenir-los en compte. I sols una anècdota, un comentari, per dir-vos que ja en l'any 97, recorde en un congrés que va fer el 10è Congrés Internacional de Planificació per a les Bicicletes que va fer en Barcelona, algú dels que esteu així potser vau estar, ja vaig contar allí els plans que teníem i el que anàvem a tratar d'anar fent. Per tant, ja duc, per almenys el que m'afecta a mi, molt de temps treballant en això. Bé, què estem fent? En aquests moments, el que tenim en marxa són diverses coses. Per un costat, estem fent un pla d'una xarxa d'itineraris no motoritzats. Per a què? Per a posar un poc en ordre tot el que tenim, en el sentit que tenim prou, molt, però molts trams estan inconexos. És a dir, tinc el que són el meu amic, que no l'he vist per així, Paco Tortosa, en dia que fem... Bueno, doncs que disfruten. No, però me referís que me dia que fem espaguetis, és a dir, que no connectaven. Bueno, doncs per això estem fent aquest treball de la xarxa d'itineraris no motoritzats a tot el país per estudiar i veure què és el que tenim. Doncs, ahir què estem fent? Quins objectius se plantegem en aquest document? Promoure mitjans de transport sostenibles, com diu ahir, crear una xarxa d'itineraris no motoritzats que ja, com he dit, és prou completa, però en falten més, coordinar aquesta xarxa ciclopeatonal i també en el transport públic, perquè sobretot hi ha que tenir molt clar el tema de la intermodalitat, és de la gent, avui el que demana és anar de A a B en el menor temps possible. No li importa ja en quin mode de transport, el que demana és en el menor temps possible, en el menor cost, per supost, i la millor eficiència energètica, però això ho han de fer. També s'han plantejat en aquest treball que estem fent, perquè ens ho demanaven molts col·lectius i feia falta, que inventariar tot el que tenim i poder fer un sistema, un GIS d'informació geogràfica basat en la directiva INSPIRE de les redes de transports. Això què vol dir? Que quan ho tinguem acabat estarà penjat en la pàgina de la Conselleria i qualsevol
persona podrà entrar, descarregar-se-lo i veure el que n'hi ha, i per veure d'on vol anar. I inclús en fitxes i en datos de l'itinerari. És a dir, tot el complet que puguem perquè la gent no tingui que anar cada un penjant ahí el que vulgui, però almenys que ho pugui tindre. Com vos dia, la situació actual que partim no és de zero, tenim prou quilòmetres, ahí posa de l'ordre de 600, l'inventari últim que tinc n'hi ha més. Bueno, el que hi ha que fer és veure com tratem de connectar-los. També haureu vist que des del principi els itineraris els tenim marcats en el que diem ciclorutes o CR i un número. Efectivament, en aquell moment, de fa ja molt de temps, no sabíem molt bé com senyalitzar-los, però alguna cosa hi havia que fer. Com treballàvem i la gent que tenia també allí, jo en aquell moment era de carreteres i ara també, doncs efectivament era similar a les carreteres, però vull dir, això per tindre alguna cosa que ho identificara. En aquest treball, en quina situació estem? Estem fent aquest inventari, com deia ahir, arreplegant tota la informació, que n'hi ha que és molta, creant una base de datos, fent un SIG, digitalitzant-la per poder-la després tindre-la disponible per a tots. I a partir d'ahir fer les noves propostes d'actuacions, que és el que suposa que més vos interessa i que ara després vos contaré en més detall. I també dir que efectivament el pla la xarxa d'itineraris no motoritzats durà propostes, però també nosaltres no estem parats. Nosaltres estem treballant i estem executant projectes i licitant projectes. Un poc perquè vos ubiqueu en el territori, així, per exemple, això són unes imatges d'aquesta base de datos que està generant-se en el treball que està fent-se de camp. Aquest és de Castelló. En el cas de, efectivament, com veieu, on hi ha més itineraris ciclistes? On hi ha més massa de població, hi ha més àrea urbana. A part que també, efectivament, tenim itineraris de vies que s'utilitzen per a l'oci i el temps lliure. Per exemple, jo que sé, la de Ojos Negros, l'antiga via Xurra, tota aquesta via que es gasta moltíssim en tots els pobles de Jèrica, Barracas, Caudiel, per on passa la via, i hi ha altres tipus de vies. I tenim també, en l'entorn urbà, si us fixeu ahir en la plana de Castelló, hi ha un muntó d'itineraris. Qualsevol que siga de Castelló o de la plana, la situació en Castelló en aquests moments jo diria que és prou bona, perquè un o una pot eixir de Castelló i anar a Benicàssim, a Almassora, Borriana, a Borriol, a l'Alcora, hi ha una discontinuïtat, a la Universitat per suport de Benicàssim, en un via ciclista totalment segregat dels cotxes, el qual penso que està prou bé. Efectivament, hi ha que completar-li més tramos. En València també, com podeu veure, on més itineraris ciclistes tenim és en l'entorn de l'àrea metropolitana i urbana, que després veurem en més detall. I també en Alacant. Molts d'aquests itineraris que veieu per ací, i com dia antes, pareixen que sigui una xarxa de fideus o d'espaguetis, com vulguem, bé perquè en el seu dia, com he dit, des de l'any 97 o per ahir, que jo era responsable de la planificació de carreteres, en tot projecte nou de carreteres, i se n'han fet moltes, jo sé que a vegades determinada gent diu que sobren carreteres, però efectivament s'han executat, estan ahí, també duien acompanyades un itinerari ciclista peatonal. Per això també tenim aquesta trama. I per mi això és molt important, perquè molts dels problemes que avui estem tinguent i tenim i després veurem, principalment venen per les barreres que provoquen les infraestructures. I quan se construeix una carretera, sigui el tipus que siga, si al mateix temps en la plataforma de la carretera o al costat se construeix la via ciclista, quedarà ahí completament integrada i formant part de la plataforma de transport. Si no s'executa en aquest moment, després tot el que tenim són problemes per executar-la, per connectar-la, per passar per dalt, per passar per baix
i problemes d'efectes barrera com després veurem en el Carreixet, per exemple, en la via del ferrocarril, en la V21, en la CV35, en la B30, totes són barreres d'obstacles per poder creuar. Bé, com deia antes, això són itineraris que ja estan fets, l'objectiu que es pretén és, efectivament, planificar aquesta xarxa i tindre-la completa, que estructure tota la xarxa del territori. Aquest document que estem fent també arreplega i s'ha posat en contacte en les diferents administracions, sobretot en les 3 diputacions de València, d'Alacant i de Castelló, i també en els ajuntaments més grans que d'alguna forma també tenen xarxa important, perquè el que volem és que la xarxa tingui continuïtat. Quan un o quan una agafa el cotxe i va per una carretera o va en la bicicleta, no distingeix de qui és l'itinerari. El que vol és que tingui continuïtat. Li té igual si va per un itinerari de la Generalitat i després, quan entra al poble, és municipal, o després va per un que és de la Diputació, això és indiferent. El que vol és que tingui continuïtat i no tingui escalons. Per tant, això també estem fent-ho i no tenim cap problema i estem integrant tota aquesta informació. Com vos deia antes, se fan fitxes, se fa un SIG, s'implementarà en el software lliure de GBSIG per a facilitar l'ús i el lliure accés de tot el món. Vull entrar i veure-ho. Quines són les propostes, quins són els objectius de les propostes? Com dic, connectar els itineraris que ara tenim executats, que tenen problemes de discontinuïtat, facilitar els accessos a les àrees generadores de mobilitat, és a dir, per exemple, estacions de ferrocarril, universitats, zones esportives, llocs de treball, que és on més demanda se genera de mobilitat, i també resoldre els punts conflictius, que ara després veurem. També estem ja formant part del foro Eurovelo i anem a tratar d'encaixar un itinerari ja recorregut a l'Eurovelo 8, que l'hem integrat en aquest document d'itineraris no motoritzats que estem treballant, perquè ens venia molt bé, efectivament, en el mateix document, integrar aquest itinerari. També procurar aproximar la planificació o els itineraris a vies verdes o a zones de bicicletes de BTT. Anem a això que és el que més o millor interessa. Propostes d'actuació. En aquest moment tenim un programa de fons europeus, el programa de prioritat d'inversió 6, aprovat, adjudicat, que l'objectiu d'aquest programa és conservar, proteger el medi ambient i promover la eficiència de los recursos. És un programa operatiu, programa operatiu 6, del 2014 al 2020. Estem en el 18 ja. És un programa aprovat ja en el 2014, un programa que té prou diners, un programa que té molts diners, que se financia el 50% per la Unió Europea i el 50% per la Generalitat, i que en aquest programa anem a tratar de fer totes aquestes actuacions que teniu ahir en la pissarra clavades i possiblement alguna més. Com vos deia antes, igual que estem fent el document d'itineraris no motoritzats, per tindre una visió global, en tot allò que tenim clar, en tot allò que sabem que sí o sí hi haurà que resoldre-ho, estem ja treballant. De fet, de lo que apareix ahir, jo vos puc dir que ja hi ha més d'un projecte que estan licitats, les obres. No hi ha, per exemple, a veure, per tornar a això sí, este del Pla de Cabanes, que formarà part de la litovia del litoral, per exemple, aquesta obra està licitada, pendent d'adjudicar. Dic que nosaltres no parem, entre altres coses, perquè tenim el compromís dels fons FEDER europeus que hem de complir i ens obliguen a uns ítems financers i a uns ítems d'execució de quilòmetres. I la Unió Europea en això és molt estricta i si no ho complim ens obliguen a tornar diners. Per tant, estem ahí treballant en això. Un altre projecte que en aquest cas està acabant-se la redacció i per mi
és un projecte dels que més interès i empenyo li he posat, és trencar les barreres de les infraestructures. En aquest cas estic parlant de la connexió de l'Avinguda del Sud, de la zona de Sociòpolis, de la Torre, en la ciutat de València. Tot és València, Sociòpolis i la Torre, Sociòpolis i la ciutat de València. I, per tant, nosaltres ahir, en aquest cas, no ho han dudat. Anem a executar, i estem acabant el projecte, un pont nou, un pont que va per damunt de la B30 i pel nou cauce del riu. És un pont que val prou diners. És un pont ample, és un pont que tindrà una amplària de l'ordre de 5 metres, si no m'equivoque, per bicicletes i per vianants. Per què? Perquè el que volem és facilitar que la gent pugui així entrar a la ciutat. Tant ciutat de València és el que està al sud del riu com el que està al nord del riu. I avui és infranqueable, pràcticament. Tots els ciutadans que viuen al sud d'ahir tenen que passar per l'antiga carretera real i, per tant, allí només hi ha que anar i veure el complicat que és les rampes, les escales i l'estret que és. I, per tant, aquest és un projecte que estem acabant i que, quan estiga, el licitarem. I és un projecte que, efectivament, val diners, però no hi ha altra solució. Una solució similar a aquesta és la que ja està feta quan aneu al Saler. Quan aneu al Saler se va fer un pont nou en la carretera de Pinedo, que en el seu dia també van dir que per aquest tant de pont, i, efectivament, avui està funcionant molt bé. I allí la gent passa, les bicicletes passen en condicions de seguretat. I passen quan tenen que passar. Bé, una altra actuació, per exemple, en aquest cas, és un itinerari entre la Paula Farnals i la B21, paral·lelo a una carretera municipal que fa les funcions de connexió, en aquest cas, de la Pobla en la platja. Va pegat al camí actual i, efectivament, hi ha itineraris d'estos que a vosaltres algú direu, però com és que valen tants diners? Jo vos tinc que dir que, per exemple, en aquest cas, no sé el que val, el de la Pobla, també 2 milions. A veure, en aquests itineraris, per exemple, així tinc un pas de ferrocarril per així mig que hi ha que fer. Després, no creuem la B21 perquè, efectivament, el projecte no podem abordar-ho tot d'un atacar, però perquè vegeu les barreres. És a dir, és el problema que n'hi ha, principalment, com passar el ferrocarril o la B21 o el que siga. Un altre projecte que també ja el conegueu, suposa, perquè s'ha presentat i perquè s'ha comentat molt en alguns foros i tot, i estem ja molt avançats. De fet, hi ha un tram d'obra que ja està licitada a Meliana i el tram 6 ja està licitada l'obra. Per tant, vull dir que nosaltres no parem en la medida en què tenim els projectes i anem avançant. El següent que eixirà, que també està listo, és el 7, que va de Meliana fins a la platja, per així pel nord, i conforme anem tinguent els tramos, anem licitant-los. Este anell, efectivament, té una funció més perquè també respon als criteris dels fons europeus i també ens obliguen en el sentit de promoure i conèixer el territori i el medi ambient i el patrimoni etnològic i el patrimoni històric. Però nosaltres també hem aprofitat, com us he dit, per anar clavant ahir, dins d'aquest programa, per exemple, el pont de la B30, una passarel·la en el Carraixet, que ara vos diré, i alguna infraestructura més. Per què? Perquè si no, no connectem la xarxa, no connectem la malla. Així, per exemple, on tenim més problemes? En aquest tram d'anell de la zona sud, principalment. Arrenquem d'ací de Pinedo, Castellar, on tenim el primer problema? Gros, la B31, pista de Silla. Tropecem en el mateix. Per això vos dic antes que és molt important que si la projecció de les infraestructures se tingueren en compte tots els modes de transport i els no motoritzats i el bus, funcionaria tota la intermodalitat molt millor. Així tenim aquestes dificultats. Este projecte de l'anell sur també resolt, per exemple, en l'encreuament, en la cruïlla, ahir de l'Avinguda del Sur, en Paiporto, on hi ha una rotonda, que hi ha molt de trànsit, una torre elèctrica al mig, i tenim molts problemes perquè no caben els vehicles i les bicicletes, ahir se va resoldre també en passos inferiors, en marcs, en passos inferiors, baix la rotonda,
buidant l'anell de la rotonda per facilitar la comoditat, la seguretat dels vianants i de les bicicletes. Bueno, doncs aquest projecte també està prou avançat i, per tant, la intenció nostra, de fet, estan clavats tots els pressupostos de la Generalitat aprovats recentment pel 2018, per tant, tenen que arrencar perquè els programes de FEDER ens ho exigeixen. Aquest és un tramo de la zona oest, que també està un poc més atrasat la seva redacció, però, efectivament, van caminant. A veure, quin és... Van ser el que vos diu el 6 i el 7 de la zona nord. Com veieu, el roig és el que es fa i el verd és el que existeix. I, per tant, efectivament, el que fem és anar empalmant i connectant i tancant aquesta malla perquè siga més còmode, siga més utilitzable. També, efectivament, el territori és molt ampli. Això és una via pecuària, una canya real allà en Requena, que efectivament hi ha molt de terreny ahí i és molt aprofitable per fer turisme de bicicleta, de BDT i per anar caminant molt planeta, i és una zona que en determinades èpoques de l'any, com la tardor, sobretot, és molt bonica per els canvis de colors cromàtics. Per tant, també hi ha que tenir en compte els valors del territori i el paisatge. Torno a treballar a un altre projecte del que volia dels efectes barrera. Per cert, l'altre dia, un senyor, un ciclista, m'ha un correu de l'Horta Nord reclamant precisament que si se'n recordava o dia el problema que n'hi ha així en el Carreixet. Esta via xurra, en el seu dia tenia una passarel·la, fa molts anys, quan es va desmantelar el tren es va tirar i ara efectivament n'hi ha que fer esta U que n'hi ha així, entre els problemes de seguretat, de falta d'espai i de tot. Bé, doncs nosaltres estem projectant ja una passarel·la per unir-la. Un pont perquè tingui a continuar recte. Però, a més, no sols això, sinó que també s'han donat compte que en el Carreixet, per les marginals del Carreixet, va molta gent en bicicleta i a peu, i per tant, així on està el tren de FGV, tenim un problema també d'efecte barrera. Jo un dia vaig anar precisament, i me'n recordo, el dia que es va presentar el pla de l'Horta, a recórrer amb això, i em vaig donar compte com estiguent jo i veia com aplegava la gent en la bicicleta, se la carregava al coll i creuava la via del tren per la valla que estava trencada. Com podeu imaginar, això veig a mi que ja és lamentable per problemes de seguretat, sobretot, i perquè, efectivament, això no són condicions de poder funcionar. I perquè està interrompit aquest camí. Per tant, ahir també se van a fer dos passos inferiors, dos marcs, perquè les bicicletes i els vianants que vinguen o pugen del Carreixet cap amunt o cap avall per els dos costats puguen passar i no fer el que tenen que fer ara. I, a més, també s'aprofitarà la plataforma del tren, que hi ha una plataforma d'una via que ocupa el tren i una altra que no s'ocupa ara, que si algun dia es duplica la via, també ara es podrà aprofitar per poder creuar d'un lloc a l'altre. És a dir, com veieu, tenim molt d'interès en trencar les barreres, perquè és el que fa que moltes vegades la gent no passa o algú no es decidisca o tingui que tornar. Per tant, això, aquests projectes que estan fent-se... Bé, doncs, 2 minuts i acaba en seguida. Com veieu, així també, aquesta és una carretera, la CV32, que té un tramo de carril bici així, a partir d'ací cap a Nàquera, en una passarel·la independent en la A7, que l'haureu vista, i així mig ens falta un tramo. Doncs, efectivament, també va. Un altre projecte igual, així a Massalfassar, quan vas a creuar la B21, li passa el mateix, saps el que t'he vull dir? I allà en Pau la Vallbona, i on estic ara més... Este és un tramo de la via xurra, de la via d'Ojos Negros molt demandada de Torres Torres d'Algímia, al Val dels Tarongers, que també s'ha licitat de l'obra ja. Tot i escaneu en BTT i pugeu cap amunt, i després ja preguntareu, aquesta és la continuïtat que també està projectant-se de la via d'Ojos Negros des del Val dels Tarongers a Sagunt, de Sagunt a Puçol, és a dir, que ho tenim tot prou en compte. Ja no puc anar més a pressa, així és, la de Xàtiva, Carqueixent, Manuel, hi ha una via de tren abandonada i un tram nou, doncs també estem fent un projecte. I, a veure, l'altre me l'ha passat, este és el trenet de Carqueixent a Benifairó, també la via de tren,
I ja està. I un altre ja en Santa Pola. Bueno, doncs després pregunteu i ja ho aclariré.